A la Diputació de Tarragona ens hem implicat des del primer moment en l'aliança territorial nascuda per fomentar l'ús de l'hidrogen verd com a combustible de futur. Tenim molt clar que aquesta font energètica és clau per a la transició ecològica i també per a la lluita contra el canvi climàtic. A més, servirà per la descarbonització de la gran indústria, per impulsar la mobilitat més sostenible i alhora per a la millora de la qualitat de l'aire. D'altra banda, sabem que projectes d'investigació i la seva aplicació social a l'entorn de l'hidrogen verd ens servirà també per crear noves empreses de valor afegit i també nous llocs de treball. La plataforma Hidrogen Verd Catalunya Sud treballa des de la demarcació amb la voluntat d'estendre l'ús d'aquest combustible a tot el país. Sabem que la nostra regió esdevindrà capdavantera a l'hora de fer recerca i fer difusió d'aquest nou model energètic que serà clau per a Catalunya. Per tant, ens convertirem en la vall de l'hidrogen verd, epicentre del qual estem impulsant un projecte de gran abast. Aquest projecte, la Vall de l'Hidrogen Verd, ha de reeixir amb la col·laboració dels ajuntaments, altres agents públics i privats, el món empresarial i la societat civil en el seu conjunt. La Diputació de Tarragona fomentarà la complicitat entre aquests agents per tal d'assolir aquests reptes que ens hem marcat. I ho farem en base al nostre caràcter d'institució supramunicipal i també amb el nostre compromís cap a la sostenibilitat i el progrés per les persones. Vall de l'Hidrogen de Catalunya. Compromís i complicitats per construir l'era de l'hidrogen. Per un futur climàticament neutre i pròsper.